El Baxi Manresa ha anunciat el fitxatge de Babatunde Olumuyiwa, un pivot experimentat que arriba després de militar les darreres dues temporades al Morabanc Andorra. Olumuyiwa, anomenat Tunde, és un jugador, un pivot de 2-0-3, que donarà intensitat sota les anelles. Un jugador bregador que és nascut a Los Angeles, Califòrnia, fa 30 anys, però que ostenta la nacionalitat de Sierra Leona. Arriba al Baxi Manresa per sumar centímetres i quilos a la pintura del nou congost. Tunde és un jugador amb experiència tant a la Lliga Endesa com en competició europea. En la darrera temporada ha acreditat 17,7 minuts, 5,6 punts i 3,9 rebots a mitjana en els 44 partits que ha jugat amb el Morabanc Andorra entre la Lliga Endesa i l'Eurocup. El pivot de Sierra Leona firma contracte amb el Baxi Manresa per una temporada i una altra d'opcional. El director esportiu de l'equip manresà, Xavi Pujol, es refereix al nou fitxatge com un jugador que coneix la Lliga i que encaixa amb la filosofia defensiva, aportant sacrifici, duresa i intensitat, amb el seu rol dins de l'equip molt clar i fent coses perquè hi guanyi tothom quan ell és a la pista.